Sí, perquè la Setmana Santa es viu intensament. El protagonisme de les celebracions de Dilluns Sant a Alacant passa pel Crist del Morenet. Els portants trauen esta talla del segle XVII des del barri dels pescadors d'Alacant per tot el nucli urbà i després tornen per l'estreta passarel·la de la platja del Postiguet. A ells, la Germandat del Sant Sopar trau el tron més gran de la ciutat i a Orihuela s'enceten les processions nocturnes marítims perquè des de diumenge en cada processó la passió i la devoció per les imatges sagrades omplin els carrers d'este antic poble de pescadors i especialment les cases d'alguns veïns on descansen estos dies les imatges venerades. El trobem als carrers del Marítim, on se celebra la Setmana Santa marinera. A nit, Via Crucis penitencial de Corporació de Longí. Des de l'església de Nostra Senyora dels Àngels, els fidels van desfilar amb torxes acompanyant a la imatge de Jesús Nazaré. Emular a Nules. .500 tambors i bombos arribats de 15 confraries de Castelló. Des de fa 9 anys es concentren a la plaça del poble per recordar l'últim crit de Jesús a la creu. És a més un acte de germanor entre tots els confrares de la província. És el pas previ als actes que les confraries de Vila-real, Almassora, l'Alcora, Benicàssim, Betxí, La Vall, Castelló i Borriol celebren als seus pobles. Enèsima pel·lícula i per a ella és la segona que fa a Hollywood. Els parlem de Morgan Freeman i Paz Vega. Ells són els protagonistes de Dame 10 razones, una pel·lícula de cine independent rodada en només 14 dies i mig. Avui l'han presentada a Madrid. Efectivament, tot i que l'oratge no acompanya, avui és dia de festa i la gent ha eixit a celebrar-ho. Fer volar el catxerulo, saltar a la corda i menjar-se la mona són les activitats que no han de faltar este dilluns de Pasqua. Dia gran a l'Alcora, el dia del rotllo ha fet que pràcticament tot el poble pujarà fins a l'ermita de Sant Cristòfol. En baixar, els xiquets i els rotllos han sigut els protagonistes. És l'home peix i s'ha convertit en el primer home que creua nadant el riu Amazones. En total ha recorregut en solitari 5.400 quilòmetres des que va iniciar. I de Xàtiva anem al Cira perquè la parròquia de la Mare de Déu del Lluc estrena noves campanes. Treball, esforç i temps els ha costat aconseguir-les. Este matí hem pogut veure de prop com les han pujat al campanar. El recorregut de devoció ens porta ara a Sagunt, Alzira i Gandia. Una tamborada, un Via Crucis i una processó del silenci suspesa per la pluja són les cites del dimecres sant. Soroll retronador als carrers de Sagunt, el silenci del recolliment es trenca amb el toc de tambors. Els artífecs són un grup de percussió de Rubielos de Mora. La intensitat del soroll arranca els aplaudiments a la capital del Camp de Morvedre. A Gandia la decepció es veu a les cares dels confrares. La pluja els ha desfet la il·lusió de portar el Santíssim Crist del Silenci. Nosaltres portem les andes als muscles i pot haver algun esbaró dels hermanos que porten els portadors les imatges i evidentment podria ser una desgràcia. L'olor a ciri, el soroll de tambors i el silenci és el Via Crucis d'Alzira, un dels actes més multitudinaris de la Setmana Santa. La devoció, la passió i el fervor omplin la capital de la Ribera Alta. Per això és punt d'interès turístic nacional. El so dels tambors enmig del silenci va omplir a nit els carrers dels pobles de Castelló. Els devots assistiren a la representació de l'encontre de la Mare de Déu amb el seu fill al Camí del Calvari, una imatge emotiva que va reunir a Moncofa, Castelló i Benicarló centenars de fidels. Són 6 hores de llarg i dur camí que acaben amb la carrera d'ascens al barri de Santa Creu passada la mitjanit. Per a l'exposició La llum de les imatges de Xàtiva i de moment l'han conegut allà 8.500 persones. Des de dimecres passat, centenars de veïns i turistes s'acosten als edificis històrics per a contemplar les més de 300 obres d'art restaurades. Matí de festa i la col·legiata de Xàtiva amb les portes obertes per atendre les visites que volen descobrir la llum de les imatges, Lux Mundi. A l'interior esperen centenars d'obres d'art restaurades per a l'ocasió, como este retaule de náquera del siglo XV y obra de Vicent Massip. Toda parte de pintura, toda esta sección de pintura gótica y flamenca me encanta. Me han gustado los Cristos y una última cena que tiene una mesa redonda. Les pintures
antigues i lo de l'escultura. 8.500 persones han passat ja per les diverses seus on s'han ubicat les 300 peces que componen esta mostra única que ha cridat l'atenció de veïns de Múrcia, Madrid i Sevilla. Traer tantas piezas de arte de tanto valor y tan punteras ha sido un poco impressionante, no? La gent, la veritat és que és molt agraïda i ve generalment amb moltes ganes de saber i moltes ganes de que li expliques. Entonces la gent ve per a rebre tot el que li estàs contant. Des dels orígens del cristianisme fins a l'actualitat, un passeig d'art i cultura que poden disfrutar a Xàtiva. I els fem ara una proposta per a estos dies de descans. Una estada al balneari de Benicàssim amb aigües termals i una variadíssima oferta de massatges i tècniques terapèutiques. Una nit màgica, amb música, però també amb recolliment i silenci. I no deixem l'art, però fem un pas enrere en la història. En concret, viatgem al segle II després de Crist, perquè d'eixa època és l'estàtua romana descoberta al centre de València. Es tracta d'una figura femenina sense cap ni braços. S'ha trobat en les excavacions arqueològiques que estan en marxa al barri del Mercat. Representa una musa i ara serà restaurada perquè recobre tota l'esplendor. Són joves i es preparen per a ser els grans xefs del futur. Els alumnes d'una de les escoles d'hostaleria més importants de la comunitat valenciana han mostrat avui el seu treball entre els fogons, des del tradicional arròs a banda a la més refinada llagosta. Nivell, amb una exposició que ha reunit algunes de les obres més significatives de pintors italians i espanyols del segle XVI al XVIII. En la mostra que ha despertat l'interès de les principals pinacoteques està en directe Hanna Sánchez. Hanna, bon dia. Fins i tot hi ha un Caravaggio.